el taradellenc Francesc Homs defensa davant el Tribunal Suprem la legalitat del 9-N i assegura que ho tornaria a fer. Mercè Conesa inaugura el bibliobús Puigdón a Viladrau, que s'incorpora a la flota de vehicles de la xarxa de biblioteques municipals. Temps del romànic, l'exposició que et farà viatjar un miler d'anys enrere al Museu Episcopal de Vic fins al 8 de gener. L'esportiu de Torelló guanya una 4x M que torna a triomfar amb més de 250 participants. El cap de files del Partit Demòcrata de Catalunya, Francesc Homs, va defensar aquest dilluns la legalitat de la jornada de participació del 9-N durant la seva declaració davant del Tribunal Suprem. La decisió que va prendre el govern estava circumscrita a obeir el Parlament de Catalunya. Tot estava emmarcat en un marc legal per promoure la participació ciutadana, va assenyalar Francesc Homs, que va apuntar que en tot moment va voler facilitar l'exercici de drets fonamentals i va reafirmar la seva convicció que tornaria a fer possible el 9-N. Les principals institucions espanyoles van actuar de forma arbitrària i de manera seguidista del PP, va assegurar el dirigent nacionalista, que es referia d'aquesta manera a l'actuació del Tribunal Constitucional i a l'abús del dret que suposava el recurs contra la jornada de participació. És a dir, no ha actuat com en un estat de dret i en un estat democràtic s'hauria d'haver actuat. No? Això val per òbviament, l'actuació del govern espanyol, però val també per com el Tribunal Constitucional, i va ser públic i notori, es va plegar als interessos d'agenda i d'oportunitat del govern espanyol, adequant les seves reunions al criteri que li convenia més en el govern espanyol, fent seguidisme absolut de tot el que li plantejava, encara que fos en abús de dret, com crec que va ser claríssimament en el segon recurs. Segons Osona.com, Francesc Homs també es va referir davant del jutge a les conspiracions entre Jorge Fernández Díaz i Daniel de Alfonso per frenar el procés. El dirigent nacionalista es va negar a respondre a les preguntes de la Fiscalia. S'han plegat a les ordres del PP, va apuntar Homs, que va recordar que la Junta de Fiscals de Catalunya es va oposar a la imputació d'Artur Mas, Irene Rigau i Joana Ortega. Per tant, jo davant d'una fiscalia que en aquest procés actua tan mediatitzada, no em mereix, diguem-ne, de fet ho he expressat, no era un tema personal amb el fiscal que hi havia allà, perquè no és això, però sí que és evident que jo he perdut tota confiança i tota fe en la bona actuació de la Fiscalia en aquest tema, perquè són simplement el braç armat del govern del Partit Popular, i tu quan escoltes la Fiscal General de l'Estat n'acabes de tenir la certesa absoluta, perquè fa judicis de valor inapropiats i impropis del Fiscal General de l'Estat. El cap de files del Partit Demòcrata de Catalunya a Madrid va explicar que el jutge va apuntar que l'empresa T-Systems tenia por de les conseqüències del 9-N i va ressaltar que el govern espanyol només va actuar quan va veure que la consulta alternativa estava guanyant volada. El taradellenc Francesc Homs va arribar al Suprem acompanyat de la plana major del sobiranisme. La delegació l'encapçalava l'expresident Artur Mas, que va insistir que amb aquest procés judicial no està en joc la independència, sinó la democràcia. El màxim dirigent del Partit Demòcrata va apuntar que és necessària una consulta definitiva sobre el procés polític de Catalunya i va ressaltar les negatives del govern espanyol a acordar un referèndum. L'exconseller de la presidència també va rebre el suport de Joan Tardà, portaveu d'Esquerra Republicana a Madrid, així com també d'Aitor Esteban, del PNB, i Marcelo Expósito, d'En Comú Podem. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, el president de la Diputació de Girona, Pere Vila, i l'alcaldessa de Viladrau, Margarida Feliu, van inaugurar aquest divendres passat el nou bibliobús Puigdón. És el desè vehicle del servei bibliotecari itinerant de la xarxa de biblioteques municipals i el primer que inclou un municipi de fora de la demarcació de Barcelona. La incorporació de Viladrau a la ruta del bibliobús Puigdón ha estat possible gràcies a un conveni subscrit amb la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Viladrau, atès l'interès de totes dues institucions a disposar del servei de bibliobús i de la proximitat als municipis atesos a la comarca en un clar exemple d'optimització de recursos.
Bé, avui presentem un nou bibliobús, el presentem a Viladrau, però és un bibliobús que donarà servei a altres municipis de la comarca d'Osona i també de tota l'àrea per donar cobertura precisament a que la biblioteca pugui ser més a prop de la ciutadania. Aquesta és una iniciativa que la Diputació de Barcelona, a través de la seva àrea de cultura, ha anat tirant endavant, però amb els anys de crisi econòmica no havíem pogut continuar abordant com ho havíem fet en èpoques anteriors. En aquest cas estem molt contents perquè, bé, una vegada més, nosaltres, el país té unes fronteres administratives, però la realitat supera i salta aquestes fronteres administratives. I per tant, avui, jo crec que tant el president de la Diputació de Girona, que és aquí i ens acompanya, com des de la Diputació de Barcelona, hem volgut exemplificar que aquest país està per sobre d'aquestes barreres administratives i, per tant, el que fa les institucions és col·laborar conjuntament per possibilitar que el servei es presti al ciutadà amb independència de la demarcació provincial a la que estiguem adscrits. Viladrau té 1.035 habitants i pertany a la comarca d'Osona, 47 dels 50 municipis de la qual pertanyen a la demarcació de Barcelona. Home, estem emocionadíssims. Bàsicament, jo només fa un any que estic a l'Ajuntament i una vegada una nena em va dir: jo quan sigui alcaldessa vull portar el tren i que hi hagi biblioteca. Li vaig dir: home, del tren és complicat, però de la biblioteca no tenim biblioteca. I és una pena que un poble no tingui biblioteca. Per casualitats de la vida, perquè nosaltres estem, que deien en la presentació, estem a Girona, però sabent que s'inaugurava aquest nou bibliobús, vam demanar aviam si nosaltres també hi podríem ser, perquè som de la comarca d'Osona, encara som Diputació de Girona i això és Diputació de Barcelona. Bé, la idea és que totes les administracions van trobar fantàstic, a més, saltant-se una mica el que fins ara és la línia de l'administració. Per la seva banda, el president de la Diputació de Girona, Pere Vila, també va voler agrair a la Diputació de Barcelona i a la seva presidenta l'esforç immens que han fet per fer país. Però sí que és veritat que nosaltres hem establit un conveni que permeti que els usuaris de Viladrau, donat que estan sota, diguem-ne, el paraigües de la nostra representativitat a nivell de demarcació, puguin tenir accés a tot tipus de subvencions de caire cultural a dintre de la Diputació. I això s'emmarca també amb altres col·laboracions que anirem fent més endavant, perquè entenem que, tot i ser doncs, dues demarcacions que ens toquem, tenim moltes coses en comú, poblacions en comú. És veritat que orgànicament hem d'estar així distribuïts, però en tot cas les col·laboracions ja han sigut i seran sempre. El Bibliobús Puigdont donarà servei a partir del 21 de setembre a 11 municipis del Lluçanès, el Vallès Oriental i Osona, que són el Brull, l'Esquirol, Lluçà, Muntanyola, Perafita, Prats de Lluçanès, Santa Eulàlia de Riuprimer, Tagamanent, Tavèrnoles, Viladrau i Vilanova de Sau. En funció de la població, alguns municipis tindran servei setmanal i d'altres quinzenal. Aquest nou vehicle de 10 metres de llarg i una alçada de 3,5 metres conté uns 2.800 documents per a préstec d'un fons inicial de 5.000 documents. Aquests documents s'aniran renovant periòdicament. Els usuaris del servei podran accedir al catàleg col·lectiu de la xarxa de biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona, sol·licitar altres documents en préstec interbibliotecari, tenir accés al servei d'internet i disposar de diferents propostes de dinamització cultural que el personal del Bibliobús elaborarà conjuntament amb els responsables municipals, entitats del municipi i usuaris. És el nou bibliobús que presentem, el més modern, el més tecnològic, on incorpora, entre d'altres coses importants, wifi, i per tant, en el moment en què tinguem el bibliobús instal·lat al poble, al voltant seu tindrem aquesta cobertura de wifi gratuïta que tindran les persones que hi vulguin connectar, i a la vegada aquest servei de préstec, un servei d'autopréstec, i aquest servei en definitiva d'accés com un punt de lectura més en la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. I això no és només el bibliobús que algú hem utilitzat abans, sinó que això ja és un equipament amb un material molt ben seleccionat, amb totes les tecnologies de darrer moment, actuals, i per tant és un plaer poder disposar d'aquest equipament.
Recordem que la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona, 225 biblioteques i 10 bibliobusos, treballen de forma coordinada i amb uns mateixos estàndards de qualitat per tal de facilitar l'accés a la cultura, al lleure i la informació a tota la ciutadania. Actualment gestiona 2,6 milions de carnets d'usuari que representen el 48% de la població. La directora dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya a la Catalunya Central, Àngels Blasco, la directora de l'àrea de negoci de CaixaBank a Osona, Imma Puig, la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Vic, Susana Roura, el director del Museu Episcopal de Vic, Josep Maria Riba, i el conservador del Museu Episcopal de Vic i comissari de l'exposició, Marc Sureda, han inaugurat aquest dijous una mostra molt especial titulada Temps del Romànic, Art, Vida i Consciència. L'exposició ha estat organitzada per l'obra social La Caixa i el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya en el marc del programa Romànic Obert, una línia d'actuació iniciada el 2009 per ambdues entitats per a la conservació del patrimoni arquitectònic català. El programa, amb una inversió de 18 milions d'euros a càrrec de La Caixa i el desenvolupament tècnic del Departament de Cultura, ha permès dur a terme accions dirigides a la restauració i millora de 77 monuments i elements romànics. L'acord entre les dues institucions també inclou la difusió i posada en valor d'aquest llegat patrimonial, el que passa per la posada en marxa de la web www.romanicobert.cat i aquesta innovadora exposició que ara podem veure a Vic. La mostra es podrà veure fins al dia 8 de gener al Museu Episcopal de Vic. Ens permet fer un viatge un miler d'anys enrere. Temps del romànic, art, vida i consciència porta l'espectador als segles 11, 12 i 13, per tal que vegi, escolti, olori i, en definitiva, entengui com eren les persones darrere les pedres, els poderosos eclesiàstics i els senyors, mitjançant recursos audiovisuals i interactius. La mostra s'inspira en el conjunt romànic català per apropar el visitant a la Catalunya d'aquesta època, oferint una lectura polièdrica, fresca i actual d'aquell temps i d'aquell patrimoni, crucial en la història de Catalunya i d'Europa. Mitjançant recursos audiovisuals i interactius, la mostra permet copsar l'estètica d'una època, els avenços tècnics i la innovació del conjunt del romànic, un element patrimonial únic, singular, dins i fora del nostre país. Recordeu, la podreu visitar fins al gener al Museu Episcopal de Vic. Dilluns es va presentar el Festivalet de la Remei, una activitat prevista per aquest dissabte dia 24 de setembre a la Rambla Terradelles de Vic. Per aquesta presentació es va comptar amb la presència de Toni Brax, president de Vic Comerç, Toni Comeres, representant de l'Associació de Veïns del Remei, Carme Bové, regidora de Comerç, i Benjamí Dòniga, regidor del barri del Remei. El festivalet consta de diferents activitats, una trobada de nighting, forrar i teixir amb roba elements urbans, una arrossada amb música swing, dos concerts, un dels Men's in Swing i l'altre dels Boys Dam, la presentació del concurs de l'Hereu i la Pubilla del barri del Remei i l'Estadi i una desfilada de moda, entre molts d'altres. També hi haurà una mostra comercial i un espai per a entitats i bars. Per a Toni Brax, l'objectiu principal d'aquesta activitat és reforçar la identitat del barri i també transmetre una imatge positiva. És una activitat per crear una mica de dinamisme dels barris del sud de la ciutat. A Vic Comerç i l'Associació de Veïns sumem esforços per situar una activitat d'atracció pel setembre al Remei i a l'Estadi. En realitat, podem fins i tot emmarcar-la com el fi de festa de la Festa Major del barri. És una evolució de la tradicional Fira del Remei, que sabem que la Fira era la tradicional desfilada de moda i complements dels comerços del sud de la ciutat i que normalment també acompanyàvem amb una fira comercial. Bé, doncs aquest any amb aquest festivalet donem un pas més endavant per completar una mica i dotar-lo de més múscul i que sigui una activitat més potent. Segons Toni Comeres, els veïns són els primers interessats en tenir un bon comerç en aquest barri. Que els veïns som els primers interessats en poder tenir al barri un comerç que sigui variat, que sigui potent, que toqui tots els sectors, que sigui de qualitat, que tinguem que hi hagi bons preus, no em refereixo a la cadena de bon preu, que també, però vull dir que tinguem un bon comerç. Per què? Doncs, perquè el comerç d'alguna manera també fa barri.
Si vas por un carrer que no hi ha cap mena de comerç, passes al vespre, tot allò estarà a les fosques, no hi ha res i no... sembla un desert. Carme Bové va explicar que necessiten que els biguetans i la comarca en general es creguin que el comerç de proximitat ofereix molts avantatges. Nosaltres el que necessitem és que els biguetans i la comarca en general es cregui que el comerç de proximitat és un comerç que hi ha unes persones molt preparades que tenen realment la capacitat de donar assessorament. Quan nosaltres volem un producte, qualsevol cosa, anem a un comerç, al barri, al costat de casa, perquè ells ens coneixen, perquè ens donen l'assessorament necessari, doncs, perquè quan arribis a casa estiguis satisfet del producte que acabes de comprar. Aquest festivalet ens arriba en un moment molt important, és un moment doncs, que anem a encarar un nou curs. Tenim molts mesos per davant i el que tenim és ganes de treballar fort, de treballar bé. I què vol dir, doncs, treballar bé? Fer les coses ben fetes vol dir no solament ser un element, prendre decisions, ajudar, col·laborar, sinó fer-ho d'una manera transversal. Nosaltres el que volem donar és suport i activar i iniciar activitats per promoure el comerç de tota la ciutat, de tots els barris. No solament, com ja he dit diverses vegades, no solament anem ajudant aquells comerços, en aquells sectors que ja tenen una activitat molt consensuada i que la tiren endavant, sinó també aquells barris doncs, que potser necessiten un cop de mà en quant a iniciatives. El regidor del barri del Remei, Benjamí Dòniga, va explicar que és important que es creïn aquestes sinergies en relació al treball realitzat entre l'administració, els comerciants i els veïns. Que crec que és molt important que les institucions i les associacions de caràcter privada del barri doncs, estiguem junts, no? que realment creem aquestes inèrcies i que no ens sentim llunyans entre nosaltres, no? I veure que el barri del Remei doncs, també és Vic, no ha d'haver una barrera física que no ha de ser el mèder que ens hagi de portar aquestes equidistàncies. Jo crec que enguany tenim una aposta forta que això farà que ens uneixi. Sovint, des de la calma, quan callen les alarmes, el meu cos es torna a obrir. La Carpa Negra va ser l'escenari dijous dia 15 del concert d'Eduard Canimas. Va presentar Un pam de net. Es tracta d'un dels talents més valorats de la cançó d'autor. Va presentar el que és ja el seu quart disc, en un espectacle caracteritzat per la capacitat de fer-nos viure el que explica. En aquest disc, l'autor recupera la contundència elèctrica i rockera per enlairar-se cap a zones de calma i més subtils. Canimas es va posar una vegada més al públic a la butxaca. Fer-ho fàcil, podem fer-ho lent, fem-ho del dret, fem-ho al revés. Podem fer-ho fàcil, com si ja estigués fent, desmuntem. I a la Carpa Vermella, el dijous dia 15, es va poder veure l'elegant Miles Sanko amb el seu Just Bang Me Tour. No és perquè sí que aquest home l'anomenin The Love Child of Soul Music, el fill natural del soul. I és que quan ara escolteu la seva veu i la música que l'acompanya ho entendreu de seguida. Aquest músic instal·lat a Anglaterra però nascut a Ghana s'ha convertit amb només un àlbum en una referència ineludible del soul actual. El mercat va presentar en primícia les cançons del seu nou disc, Just Being Me, un disc que es publicarà aquesta tardor. I don't wanna wait, no, no. I don't wanna wait, no, no. I don't wanna wait. I don't need to wait. I don't wanna wait, no, no. I don't wanna wait, no, no. I don't wanna wait, no, no, no. I don't wanna wait. I don't need to wait. For the sun to come shining down on me. Sisplau,
Dissabte a la tarda, la plaça Fra Bernadí va tornar a ser el punt neuràlgic de la Festa de l'Esport. Es va córrer la segona edició de la 4x M, que ja permet dir que és una cursa consolidada i que funciona molt bé. Segons expliquen, encara hi ha sponsors que han aportat diners i s'ha de fer el càlcul final, però esperen recollir igual que l'any passat. Segons el Ter.net, la cursa va aplegar 56 equips de 4 persones dins la cursa d'adults i la sorpresa va ser la cursa infantil, amb moltíssimes inscripcions d'última hora i un total de 153 participants. Bueno, èxit total, vull dir, teníem 90 canalles preinscrites, han estat al final més de 150, per tant, supercontents, han respost molt bé tota la canalla i bé els adults. El que hi havia, no? Hi havia 55 equips inscrits i així ens hem quedat. No? Hem baixat una mica respecte a l'any passat amb els adults, però hem triplicat amb la canalla, per tant, una valoració positiva al màxim. Molt contents. De moment estem molt contents veure la plaça plena de gent i plena d'activitat, sempre és un goig i de moment el temps ens respecta, per tant, molt contents de moment de veure com va i que acabi la tarda bé, que no passi res i que tothom s'ho passi molt bé. L'Esportiu de Torelló es va endur la victòria i el segon equip classificat va ser el Rerunning. El tercer va ser el Club Atlètic de Torelló. En l'àmbit femení, el podi va ser per grup de l'Aris i Fent Camí. En mixtos, els millors Pelacanyes, CNVIC ETV Reptes Estrellats i tercers, els manlleuencs Apòstols de Bacus. Recordem que la cursa estava organitzada pel Club Olímpic Manlleu i Òptica Torrents, amb el suport de l'Ajuntament de Manlleu. Aquest any tot el que recapti es donarà a Osona contra el Càncer. La prova infantil destinarà els diners a investigar la neurofibromatosi. I com que tot aquest moviment estem creant solidari, pensem que dins de l'entorn de l'esport, a la comarca d'Osona pot ser un referent crear curses com la que és la 4x M, que és una cursa per relleus que no n'hi ha a Catalunya, que va aquest any tot abocada cap a Osona contra el Càncer. Ja dic, i el tema dels nens ha sigut molt interessant perquè també hi ha hagut una participació altíssima. La gent penso que està disfrutant, l'entorn és molt maco i és un dia festiu, penso, per tots i per aconseguir ajudar a molta gent. A l'entrega del mèrit esportiu es van lliurar 47 guardons, una bona part d'individuals, però n'hi havia una vintena per equips, que havien aconseguit campionats de Lliga o bé pujar de categoria. La plaça Fra Bernadí es va omplir de gom a gom fins que la pluja els va fer fora. A banda dels estands comercials i d'entitats que hi eren presents, van cridar l'atenció actes com la tirolina, el 3x3 de bàsquet, els inflables o el circuit de bicicletes. Calldetenes ha lliurat aquest dissabte els premis de la 37a edició dels Premis Literaris de Calldetenes a l'Auditori Teatre Calldetenes. S'hi va fer entrega del Premi de Novel·la Armand Quintana, el Premi de Poesia Jacint Verdaguer, el Premi de Teatre de Calldetenes Lluís Solà i Sala, els Premis per a Estudiants dels Països Catalans i els Premis per a Estudiants d'Educació Primària i ESO de Calldetenes. Tal com explica Osona.com, el biguetà Lluís Vilarrassa es va endur el Premi de Narrativa amb la seva novel·la Xiu-Xiueig. El Premi de Novel·la Armand Quintana està valorat en 3.000 euros. Pel que fa a la categoria de poesia, el que és el Premi Jacint Verdaguer i també dotat en 3.000 euros, el va guanyar el menorquí David Vidal amb Paraula Umbilical. El novè premi Lluís Solà i Sala de Teatre se'l va endur en aquesta ocasió el barceloní Gerard Vidal amb l'obra Els que criden. Aquest està dotat en 2.000 euros. A més de la dotació econòmica, també s'editaran les tres obres a càrrec de l'editorial Cal Siller. L'alcalde de Calldetenes, Marc Verdaguer, va fer l'obertura de la cerimònia i va destacar la bona salut i qualitat de la qual continuen gaudint aquests premis, mantenint els bons nivells de participació aconseguits en els darrers anys, sobretot en poesia i els premis per a estudiants. Marc Verdaguer va explicar que apostar per un certamen literari és fer-ho també per la transmissió del sentiment de país a través d'aquestes arts. El ponent d'aquesta edició va ser mossèn Ramon Bufí i va ser presentat per Víctor Pallàs en representació d'Òmnium Cultural Osona. Mossèn Ramon Bufí, com a ferm defensor de la llengua i del país, durant la seva ponència va definir aquests premis com una forma de fer pedagogia de la llengua i també de festejar el país.
Según Osona.com, a partir de algunas anécdotas, va narrar els seus inicis en l'ensenyament del català en temps de clandestinitat com una forma de mantenir la flama encesa quan la gent es delia per aprendre'n. Seguidament, Carles Sanuí va interpretar dues peces musicals a guitarra i la nova regidora de Cultura, Loreto González, va procedir a la lectura de les actes amb els veredictes dels jurats i el lliurament dels premis. Els Premis Literaris de Calldetenes per a estudiants dels Països Catalans de primer i segon d'educació primària va quedar desert. De tercer i quart d'educació primària el va guanyar el meu cosí Bernat, d'Aina Puigdemont, de l'escola Margarida d'Olot. De cinquè i sisè, Dracs Singulars de Pere Jové, de l'escola Andersen de Vic. De primer i segon d'ESO, Carriers, de Joana Pidela Serra, de l'Institut Castell del Quer de Prats de Lluçanès. Tercer i quart d'ESO, Per cor desolat, d'Arlet Bertran, del Masnou. I de primer i segon de batxillerat, grau mitjà i superior d'FP, La màgia dels escorpins, de Pol Rifà, de La Salle de Manlleu. I pel que fa als Premis Literaris per a estudiants d'educació primària i ESO del poble de Calldetenes, a primer i segon de primària va guanyar La terra de Cèdrix Raga, de l'Escola Sant Marc de Calldetenes. A tercer i quart, Per què ens has fet fora, de Júlia Giró. A cinquè i sisè, La història d'un desconegut, que al final és un vell conegut, de Lina Carrera. A primer i segon, La pedra lunar, d'Anna Canadell. I tercer i quart d'ESO, Realitat o somni, de Jana Aguilar. I avui volem acomiadar el nostre informatiu donant l'enhorabona a l'Helena Congost, que va aconseguir la medalla d'or a la Marató dels Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. L'atleta barcelonina de 28 anys i corredora del Club Atlètic Vic va guanyar la prova que tancava els Jocs Paralímpics d'enguany. Segons Osona.com, Congost va sortir des del principi de la carrera amb un ritme fort, deixant enrere les seves rivals. Va aconseguir fer 42 quilòmetres de recorregut amb un temps de 3 hores, 1 minut i 43 segons, traient més de 5 minuts a la segona classificada. Congost, que va néixer amb una deficiència visual degenerativa, va participar en la categoria T12. Aquests són els quarts Jocs Paralímpics de Congost. Els de Londres, el 2012, ja va guanyar la medalla de plata a la cursa dels 1.500 metres. Va aconseguir la seva millor marca a la carrera de fons. A més, va batre el rècord mundial de la mitja marató de Barcelona del 2015. Per tot això, volem donar la nostra més sincera enhorabona a l'Helena Congost. El taradellenc Francesc Homs defensa davant el Tribunal Suprem la legalitat del 9-N i assegura que ho tornaria a fer. Mercè Conesa inaugura el bibliobús Puigdón a Viladrau, que s'incorpora a la flota de vehicles de la xarxa de biblioteques municipals. Temps del romànic, l'exposició que et farà viatjar un miler d'anys enrere al Museu Episcopal de Vic fins al 8 de gener. L'esportiu de Torelló guanya una 4x M que torna a triomfar amb més de 250 participants.